Agrupacions candidates al Premi Rossend, Montaner i Ferrer. ADF Alella. Millora de la xarxa de camins. La Vall de Rials és d'un alt valor ecològic i ja ha patit més d'un incendi. Es preveu fer-hi una pista central que divideixi els boscos, ampliar corriols i connectar camins. ADF Pla de Bages. Creació de microrescloses. Estudi de viabilitat i prova pilot per incrementar l'aportació hídrica afavorint la biodiversitat biològica i els processos relacionats amb els boscos de ribera.